Només em falta... Aviam, sol·licitudes. Vinga, Núria. Va, tornem a provar. Això només li passa aquí, eh? Al Freeride World Tour no li passa. Això de tenir dos oportunitats. Aviam. Ara sí, 3, 2, 1, dropping. Bé! Ara sí, Núria. Què tal? Molt bé. I tu, què ens expliques? Com portes aquests dies? Ostres, tu tancada i ben tancada, noia? Que t'han fotut a les golfes o què? Bueno, és l'habitació. Però sí, a casa estem. Bueno, estic a Benasque, que és on passa la temporada normalment Et va enganxar aquí. i sí. I jo he estat amb vostè i, bueno, en principi volia marxar fa una setmana cap allà, però bueno, encara tenia el pis i dic, bueno, em quedo aquí un temps més perquè... Bueno, mira, però, ostres, seràs, jo crec que molt bé per explicar aquest concepte, perquè aquí hi ha una mica de merder i crec que sí, que molt bé està a prop de la muntanya en aquests dies de tancament, molt bé està a prop la gent que ens veu de baix, que deuen pensar que en el moment que puguem sortir tenim la muntanya a tocar, però suposo que en aquests temps que corren i amb totes les notícies que hi ha, ostres, el que desitges és estar a prop dels teus, no? Estar a casa i a prop dels teus. Sí que, pues, ara no crec que hi hagi cap problema en tornar a casa perquè jo també a residència, per tant, el que, bueno, aquí a Benasque està molt bé, molt tranquil·la i estic molt agradable aquí. Llavors, pues, allà a casa meva, el tema és que no hi ha... Núria, ens diuen que no sé si te sent gaire, no sé si tindràs el volum molt fluix o si tens uns auriculars. Per cert, gràcies a tots que m'heu dit, bueno, l'altre dia algú va enviar missatges de que se'm sent millor amb aquests auriculars blancs que amb els que portava sempre. Vale, va, escapa't. Això us deia que molt important el feedback que us doneu vosaltres cada dia, perquè a mi han arribat diversos comentaris dient que se'm sent millor amb aquests auriculars blancs ara. Aviam, connecta't, que amb els que porto normalment inalàmbrics. Això pues, és molt important per nosaltres, perquè jo puc estar xerrant aquí, però si no se'm sent... Aviam, ara... A veure, s'escolta ara bé? Ara en estèreo. Núria, ara tremendament bé. Molt bé. Molt bé, guapa. Espera't, que marxo jo. Ara. Aviam, bueno, Núria, jo suposo que tothom ja et coneix, però presenta't qui és, perquè com aquí tenim de tot. Tenim gent que li agrada molt l'esquí de muntanya, tenim gent que ens miren quan més a seguretat, gent que li agrada més la neu. Tenim una miqueta de tot i tot amant de la muntanya. Presenta't, qui ets? Doncs em dic Núria Castan, que suposo que això ja ho podeu veure a l'Instagram, el nom. Doncs faig snowboard, competeixo en freeride, en el Freeride World Tour aquest any ha sigut el meu primer any i bueno, una miqueta, pues, jo sóc de platja, vull dir, això del mundillo de la muntanya i tal, la veritat que és l'oposat, no? Al final a vegades diuen que sempre ens agrada el contrari o no sé. Com allò, el cabell t'agrada, o sigui, tens el cabell curt, el vull llarg, tens el cabell llarg, el vull curt, doncs una miqueta, no? Això. I bueno, porto anys competint ja en el freeride des dels júniors, ja porto... Hauria de comptar-los, des dels 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 9 anys competint. Mira. Bueno, jo crec que estàs demostrant que no és allò que, no, mira, la Núria és una noia que ha arribat ara, no s'havia posat una taula d'esnou, se l'ha posat i mira-la, ja està baixant al Freeride World Tour. No, està bé, ja fa anys que estàs batallant per estar aquí dalt. No, sí. És un sacrifici que molta gent no veu i avui en dia amb les xarxes socials és algo que només es mostra lo bonic, no? Els llocs que has estat, lo bé que tu passes, però no es veu l'esforç i el treball que hi ha al darrere i la veritat que pues, a poder arribar aquest any al Tour és molt satisfactori i vull dir, no t'ho puc explicar en paraules perquè és que ho has de viure, saps? Vull dir... Molt bé. Escolta, com són els teus inicis al món de l'snow? Perquè tu ets de costa, com deies, no de muntanya, i això no acostuma a ser normal. Sí, bueno, tot això ha sigut gràcies a mons pares perquè de tant en quan anàvem, quan era petita, vaig començar esquiant als 3 anys
Era palillera. Opa! Sí. Tornaràs. Tots al final acabeu tornant. Però va, continua. Bueno, fa 2 anys, per Cap d'Any, el dia 31, em vaig posar els esquís, o sigui que... Veus? Ja estàs més a prop. Sí. I, bueno, vulguis o no, quan ets petit i hi ha influències als crios amb un esport o amb un estil de vida, això se't queda, jo crec que ja, no?, en la teva forma de vida, perquè no és allò que t'hagin portat un cop, vull dir, anàvem de tant en quant i tot això va anar incrementant. Va anar incrementant. Als 8 anys va ser quan vaig pillar la curiositat, no sé, vaig començar a veure més gent fent snowboard i, no sé, volia provar-ho, no? I vaig estar 2 anys que feia les dues coses, després vaig estar a un club, i vulguis o no, també el suport dels pares també fa molt, perquè per molt que tu t'agradi una cosa i quan ets molt petit, molt jove, doncs, vulguis o no, no hi ha aquest recolzament econòmic, no? Molt bé. Escolta, ets muntanyera només amb taula? Vull dir, ets muntanyera només d'hivern o a l'estiu també t'agrada molt estar a la muntanya i escapar-te a la muntanya? Sí, a l'estiu també m'encanta estar a la muntanya. Abans aguantava... O sigui, abans anava més a la platja, perquè com que sóc de platja, no? Pues, anava més a la platja, però des que vaig descobrir tot aquest món, vulguis o no, és que té molt més joc la muntanya, hi ha també aigua, hi ha també llacs i coses, i te'n vas a fer una excursió a l'estiu en un lloc amb llac i és que estàs de puta mare. Molt bé. Escolta, és més clar impossible. Escolta, encara que ho deies pels pares, suposo que és aquí d'on ve la passió de la muntanya. Suposo que els teus pares també la deuen tenir, o d'on t'ha vingut a tu? Bueno, és curiós, perquè mons pares no puc dir que siguin com, per exemple, jo què sé, guies de muntanyes o escaladors o alpinistes. Mons pares només els agrada la neu i de tant en quant anaven a esquiar i diria que la que té més coneixement de muntanya sóc jo avui en dia, però, però simplement els agradava, no? La muntanya, la neu, esquiar i d'aquí ve. Molt bé. Escolta, una pregunta que estem fent a tots. Ara que has donat voltes, que estàs a Benasque, que has estat aquí, que has estat allà, que has estat voltant amb el Freeride World Tour, el teu raconet de muntanya, quin raconet ha sigut aquell que ha arribat o quan penses en la muntanya dius, ara estaria allà. Quin és el teu raconet? D'aquí D'on vulguis, de tot el món, de tot el que coneguis. Aquell lloc que has estat i has dit, jo em quedo aquí. O que t'agrada escapar-t'hi. És que escapar-me està una mica lluny, saps? Perquè Nova Zelanda està una mica lluny. Nova Zelanda. Nova Zelanda? Sí? Vas estar allà i et va enamorar? Tinc la sort de poder haver anat 4 anys consecutius a l'estiu a Nova Zelanda i ara m'ho conec molt, vulguis o no, 4 anys seguits i anava doncs, igual un mes, una cosa així, i vulguis o no m'ho conec bastant ja a Nova Zelanda i la gent d'allà i la cultura i tot és molt agradable i ara mateix doncs, no m'importaria estar allí. Molt bé. Escolta, quina estació d'esquí t'ha vist créixer? Perquè has hagut d'aprendre a algun lloc. Sí, he estat... quan era petita vaig estar tant a Tavascan, vaig estar a Boitaúi, vaig estar a Arcalís. Després Arcalís va ser quan ja me vaig... Bueno, també vaig estar a la Molina i Arcalís, vulguis o no, va ser on ja vaig començar a focalitzar-me més en el món del freeride, perquè Arcalís, Arcalasca és el que és, no? I vaig aprendre moltíssim allà. Tavascan, ja em diràs què és, també. També, sí, no. Però clar, jo vaig aprendre, a Tavascan quan vaig anar tenia igual 7 anys, vull dir, no... Saps? No... Ho miraves de lluny. És que jo quan era petita ni siquiera no pensava que avui en dia arribaria a estar on estic, no, que sabria tant de muntanya, que faria freeride, no. Simplement m'agradava fer snowboard i jo en aquella edat no, jo estava feliç fent snowboard i ja està, no pensava, saps? Perquè com que és això, vinc d'una família que som de platja, meus pares no tenen els coneixements, no? I per tant, doncs, gràcies a clubs, doncs, me vaig especialitzar més amb l'snow, després va ser el freeride, em vaig focalitzar més en freeride, me va agradar molt més, la natura i tot, i vaig començar al final a aprendre gràcies als entrenadors que vaig estar tenint.
Doncs mira, ara, i parlant amb tu, m'acaba de saltar un missatge a la pantalla que em diu confirmat, dilluns Tabascan. Mira. Així que dilluns tindrem, on estàs tu, el director de Tabascan. Ah, sí? Així Ah, que mira. ens comentaran una mica i ens explicaran com és estar en una estació així petiteta, però amb molt d'encant. Escolta, i per què t'has Sí. quedat amb l'Snow? Què li has trobat? Què t'ha aportat aquest canvi que vas dir? Va, jo vull provar, però a part de provar, algo et devia cautivar per quedar-t'hi. Sí, és una de les preguntes que bastanta gent m'ha preguntat i a vegades també m'ho he preguntat jo mateixa també perquè, doncs vulguis o no, és el que et deia, tenia 8 anys. Vaig decidir provar-ho i després vaig dir, hòstia, pues esto me gusta más, pues lo cambio i després pues ja és que ha portat tota la meva adolescència i tot i ja com que és un estil de vida com tan normal que és que va sorgir de la curiositat i mira, així Pues va mira, ser. ara que em parles d'un estil de vida, està molt guai, lo de l'estil de vida, viatjar, etc, però la Núria, què ha estudiat o quin és el futur que li agradaria a ella? Perquè suposo que amb 50 anys no esperes estar amb el Freeride World Tour. A tots ens agradaria, però és obvi que no. Llavors, quina creus que serà la sortida de la Núria o cap a on t'agradaria encaminar-te quan ja no puguis dedicar a la competició? Bueno, jo, a part de l'snowboard, sempre he tingut l'art al costat i quan vaig estudiar batxillerat artístic i després estudiar la carrera de disseny gràfic i el disseny gràfic és part de la meva vida, no es veu tant com l'snowboard, no és tan conegut, però bueno, vaig fent cosetes quan tinc temps i de fet estic fent ara el projecte final de carrera, per tant, és el que considero que, i estic segura, vaja, que quan tingui 50 anys estic també segura que no estaré fent el World Tour, ja que no sé quants anys portaré ja competint, vull dir, ja... Bueno, escolta, que potser és la directora del Freeride World Tour, eh? Ah, bueno. Que una cosa, ojo, Sí, no. Bueno, també soc jutge en els qualifiers. Igual, pues, jo què sé, al final és estar en el mundillo, no? Però vull dir, a lo que anava, la Núria té uns estudis, continua estudiant i la Núria ara està fent un treball de final de carrera. Sí, jo ara estic amb això, el 20 de maig presento el projecte, que a veure amb tot això del confinament com ho portem, però bueno, que he estudiat disseny gràfic i és el que serà la meva via en el món laboral en un futur. Molt bé. Escolta, i com ho estàs compaginant, lo dels estudis amb el Freeride World Tour? Aquest any he de dir que ha sigut el més light. Per què? Jo porto competint des dels 14, és a dir, des de l'ESO. A l'ESO, a batxillerat, tots els anys de carrera i no he tingut cap tipus d'ajuda de beques, no he tingut cap tipus d'ajuda... És a dir, jo havia de fer el mateix que els altres i ja està. Vull dir, els professors tampoc és que aportessin i volguessin ajudar-me amb la meva situació i avui en dia, doncs, com que només estic fent el projecte final, és algo que sí que treu molt de temps, però bueno, ho puc portar tot més ameno perquè només és una assignatura, no? Però bueno, he de dir que hi ha hagut anys que els he passat bastant putes. Sí. Molt bé. Mira, jo aquí faig un alto a l'entrevista perquè crec que això és molt important per la gent com tu o pels nois d'avui en dia que es vulguin tirar endavant. El que diu el Ferran, un bon mirall on mirar-se als més joves. Perquè la Núria està al freeride, la Núria ho dona tot, la Núria està en un col·lectiu, tot molt guai, però la Núria té els peus a terra, continua estudiant i sap que després pot tenir una sortida paral·lela, com pot ser Freeride World Tour, com pot ser jutge, li poden sortir coses, però ella està amb el seu treball, amb els seus estudis i acabant una carrera. Molt bé, Núria, jo et felicito. I mira que ens diuen des de l'Iken, que em sembla que fas alguna col·laboració amb ells, i ja vam tenir l'Oriol aquí. Ens diu que la Núria és una superartista del disseny. Sí, he fet algunes col·laboracions amb l'Uri, superguai. Va ser curiós perquè ens vam conèixer de la nada per les xarxes i ens portem superbé. Així que brutal, perquè són dissenys personalitzats i en uns esquís de fusta, o sigui que millor, no? Bueno, doncs Núria, aviam, si és tan personalitzat... Bueno, espera,
falta la Aviam. taula de snowboard. Ara. Home, que la Núria arribi l'any que ve al Freeride World Tour, que pugi una altra vegada al pòdium i que quan faci així tingui la seva taula líquen, jo crec que seria brutal, no? Núria, apreta tu ara. A veure, aquí hi ha patrocinis a banda també que... Bueno, hòstia, Oriol, tu n'has de rascar la butxaca, pare. Ojo, que aquí con la iglesia hemos topado. Escolta, parlem de Freeride una mica, va. Una noia de Reus que acaba entrant al Freeride World Tour. Com entres a la porta? Com és aquesta picada a la porta o que et piquen ells? O com és això? Aviam, explica'ns-ho. Bueno, a l'estar anys competint en el Qualifier, l'any passat no vaig poder fer la final que era a Overburg i anava segona en el rànquing. Vull dir, havia de guanyar la que anava primera per poder classificar-me en el Tour i es va cancel·lar, desafortunadament. A mi em va agafar un bajón perquè, no sé, vulguis o no... Se t'acaben les opcions, sí. Et sents superimpotent de no poder ni siquiera intentar-ho, no? I bueno, després, doncs, a l'estiu, a Nova Zelanda, hi ha la primera competició de 4 estrelles del Qualifier, en el qual guanyo les competicions d'allí i em poso un altre cop primera en el rànquing. Evidentment, la que estava primera ja la van classificar, però el 5 de gener, és que sempre me'n recordaré, el 5 de gener, em van trucar i em van dir doncs, que si estaria interessada en tenir un wildcard, una invitació pel Freeride World Tour. I, clar, a una setmana vista de la primera competició del Tour, que era a Japó. I per tant va ser com... Un regal de Reis. 5 de gener va ser un regal de Reis espectacular. Sí. Clar, sí, clar, evidentment, però en aquell moment he de dir, i és una cosa que evidentment és agradable, no?, escoltar això, però en aquell moment em situava que estava treballant també a una tenda, fent el projecte i entrenant, i a una setmana vista que també tenia l'altra de qualifiers, o sigui, ja ho tenia tot planejat per fer el tour dels qualifiers, i me va agafar un estrès així en sec de dir, però no he tingut temps d'entrenar-me, o saps? Però ja ho estava entrenada, però vull dir, vulguis o no, el tour, les cares del tour són més grans, més desnivell, més complicació en general del terreny, i per tant em trobava doncs això, que m'hagués agradat estar més entrenada, no? Però bueno, ara que l'any que ve sé que estaré, doncs tinc més temps, no?, per assimilar-ho. I que suposo, això no ho sé, però com en altres esports, que quan tens un wildcard, quasi no t'importa tant la puntuació com si no destacar. És el teu moment de demostrar-li a les marques amb les que començaves a estar que tu et mereixes estar aquí. Suposo que vols fer la baixada de la teva vida amb un wildcard, no? El tema... A mi m'encantaria fer un backflip en una baixada. El que sí que, vulguis o no, en la categoria meva de snowboard, és si tu vols fer un backflip, per exemple, que evidentment és un show molt brutal i que cap snowboard de la meva categoria en tota la carrera del Tour ha planxat, és una cosa que jo tinc com a objectiu, no sé si a curt o a llarg termini, però tard o d'hora s'intentarà. Igual que això, no? També intentar coses noves. Sí que jo em considero, quan vaig a veure una cara, no?, de la muntanya, m'agrada veure, sí que és trist, però m'agrada veure el que faran els nois, els snowboard nois. Per què? Perquè són línies que a mi m'agraden més i considero també que són més arriesgades i més atrevides, en les quals igual en les noies ens puntuen més. Bueno, però no és trist, són altres referències. Mira, justament, tu m'has donat peu, tu em dones l'entrada. Escolta, hi ha molta diferència al Freeride World Tour entre esquí i snow i entre homes i dones? En quin sentit? En premis, en baixades, en puntuació... Bueno, mira, en tema de premis, aquest any és el primer any que han qualitzat, han posat equal als premis, és a dir, la part econòmica, que és una cosa que la veritat és un gran canvi en tota la carrera del Freeride World Tour, perquè sempre hi havia diferències, igual com en els qualifiers,
i la veritat que ara està sent tot bastant més igual i dona gust, no?, poder estar en un lloc en el qual doncs, prenen per igual doncs, les dues categories. Evidentment, jo el que sí que dic molt i és algo que és que tècnicament, i és que és així, l'snowboard, quan nosaltres estem baixant, només té un canto efectiu. És a dir, és més probable que et caiguis que un esquiador, perquè tens dos punts d'apoyo en el qual, evidentment, podràs saltar més gran. És per això que dels esquiomes doncs, tenen més show. Jo el que sí que es dic és això, hi ha més show, però al final estem baixant tots en la mateixa zona, ens estem arriscant de la mateixa manera i vull dir, ja això de les diferències és que ho trobo... si estem al Tour és perquè són persones que al final són les millors del món i perquè valem la pena estar aquí, no? Mira quina afirmació diuen, que també és possible. Diuen que amb 50 anys potser competir no, però entrenar uns altres amb una titulació o tècnic esportiu o alguna així, una noia com tu, que ha estudiat i què tal, seria una bona guia pels nanos. Sí. Ets una bona referència. No, evidentment. Ara em vaig treure l'any passat el TD1 de snowboard, estic a punt d'acabar el TD2 també, perquè ja també estic formant-me en aquest sentit. És a dir, que sí que el disseny gràfic serà, però evidentment a l'snowboard, en el món laboral, el millor treball seria poder entrenar algú i poder estar viatjant i ensenyant-li el que jo he après de les competicions. Molt bé, mira, l'Irra ens pregunta que com t'han rebut al Freeride World Tour. Superbé, jo coneixia moltíssima gent dels júniors. És curiós perquè hi ha gent que des dels júniors, no, pues hem arribat al Tour i coneixia molta gent i va ser molt agradable perquè vaig arribar allà i vulguis o no, ets com la nova, no? Allí el grupillo i saps, en plan, tots ja han fet els seus grups, igual hi ha gent que és més veterana, que s'ha juntat amb els veterans i van rebre superbé i sense cap tipus de problema i tothom al final ens ajudem entre tots, així que molt bé. Molt bé. Escolta, com et prepares una línia? Que aquí és molt fàcil. No, m'he preparat. Com es prepara una línia? Aviam, explica. Doncs també ajuda molt perquè tenim una reunió el dia anterior en la qual ens expliquen una miqueta com estan les condicions, com els llocs que estan tancats, on hi haurà més bona neu, no? Per tant, jo quan veig les cares, doncs, primer faig fotos amb la rèflex per tenir tots els sectors i, per tant, tenir segur tots els llocs, perquè per molt que ho estigui mirant en real, després pugui tenir a casa i pugui estudiar-m'ho, perquè, vulguis o no, jo igual em passo 1 hora i mitja, 2, el dia abans de la competició per estudiar la línia. Llavors, doncs, el que sí que fem primer és mirar amb els prismàtics totes les zones, totes les opcions, i jo al final acabo jo decidint una línia. Li comento al meu entrenador i el meu entrenador llavors m'aconsella, perquè igual ell ha vist algú que jo no he vist, no? O igual ell ha vist algú que jo he vist, o jo què sé. Al final és parlar-ho i al final també saber les teves habilitats, com aplicar-les i com fer que al final es faci el que volies complir, no? Sí, m'imagino. O sigui, és el que parlàvem amb el Juaco i amb el Dani Fornell, que, bueno, cada un té el seu fort. Uns és saltar, els altres potser venen més de les carreres i és la velocitat i fotre's un recte per algun lloc. Suposo que cada un ha de mirar quines són les seves habilitats i poder exprimir-les a tope. Exacte, hi ha gent que igual té més habilitat en tema freestyle i llavors doncs, intenta aplicar unes rotacions o backflips o més amb aquest estil o més línies arriscades en llocs estrets, tècnics, no? Una miqueta al final buscar el que tu saps fer millor. Molt bé. Escolta, qui és el teu entrenador? Com us compagineu i com és un entreno de la Núria? Doncs el meu entrenador és el Narcís Vilà, que és
un guia de muntanya d'aquí del Vall de Benasque, que ja fa 2 temporades que estic amb ell i bueno, la veritat que contenta. Sap un munt de muntanya i un munt de coses relacionats amb el freeride. No sé quina era la segona pregunta, però Que com us compaginàveu, però suposo que ell és de la Vall de Benasque, ens has dit que estàs vivint allí, serà el dia a dia, sí. i com és un entreno teu? Sí. Bueno, he de dir que aquest és el meu primer any que passo tota la temporada en un lloc, perquè sempre només anava als caps de setmanes i ha sigut un gran canvi. Però els entrenos amb ells, doncs això, normalment sempre fem 2 dies mínim a la setmana, en el qual, d'igual que sigui snowboard, perquè igual no hi ha molt bona neu, per tant, doncs, igual entrenem tema escalada o tema cordes o qualsevol cosa relacionada. Igual els llits elàstics també hem arribat a anar. Per tant, doncs, tenim moltes vies, no, alternatives per les quals no significa que no només sigui un entrenament amb snowboard en l'estació. Vale. I ara que parlàvem d'estils, quin és el teu estil? Com et sents més còmode? Jo crec que em considero bastant polivalent i m'agrada el freestyle, també m'agrada, no? Vull dir, per molt que estigui competint en freeride no vol dir que no m'agradi el freestyle. El que, bueno, al final, pues, ens hem d'especialitzar i igual pues, no et faig un cork set, però un 360 pues, sí que et faig. Per tant, doncs, jo amb el freeride, amb competicions, crec que sóc més de línies més arriscades, més tècniques, llocs que pues, costin de que una snowboard femenina vagi, perquè vulguis anar en una competició hi ha moltes coses que et puntuen i una de les que més influeix és la fluidesa. Per tant, anar en un lloc ample i un lloc fàcil és molt fàcil que tothom vagi fluid, però anar en un lloc en el qual doncs, sigui estret i puguis sortir d'allà que quedi net, la baixada costa. Per tant, si ho fas i ho fas tot correctament, fluid, et puntua molt, moltíssim. Sí, la fluidesa és una cosa de les que... La fluidesa, el control... Bueno, mira, explica'ls una mica què és el que us puntuen amb una baixada, ara que parlaves d'això. Sí, en una baixada, perquè jo també soc jutge, no? I és, primer de tot és la línia general de la baixada, ¿vale? O sigui, línia global, la impressió que t'ha donat. Per tant, després tu això ho divideixes hi ha uns apartats que són fluidesa, tècnica, després també hi ha els salts, el que facis, de air and style, i després seria doncs, control, tècnica, aire, control. Línia de dificultat, que això és important, perquè igual una cosa va tot junt, al final. Vull dir, és tot junt, va tot junt, que després ho has de dividir per poder diferenciar els rànquings respecte als altres competidors, però això seria una miqueta tot. I comença la puntuació de 50 punts i en funció del que facis va pujant o baixant. Molt bé. Escolta, què sents abans d'un drop-in? Què sento jo... Quan estàs allà a la porta, a punt, allí agafant aire i et diu la persona 3, 2, 1, au, Núria, que vas avall. Moltes coses. Sobretot he de dir que la primera competició del Tour, que va ser aquest any, la primera, mai havia estat tan nerviosa. I mira que no sé quantes competicions he fet ja, perquè ja he perdut el compte, però vull dir, estava tremolant, tenia el cos tremolant i estava, vulguis o no, tota la part mediàtica, ara estàs al Tour, no sé què, no sé quantos, fer-ho bé, la perfecció, no? Buscar una miqueta i això em va afectar bastant, però bueno, intento sobretot fer moltes respiracions, mentalment pues unes estratègies que tinc que no te las voy a chivar. No, tranquil·la, que a mi se m'ha passat a la ròdia per anar al freeride i aquestes coses. No, és broma. No, és... Bueno, al final és una competició, no? Així no saben els meus
Però bueno, tampoc m'entendrien perquè ningú parla espanyol de les que competeixen així que... Menys català. Escolta, hem notat o dona la sensació de que a l'snowboard en global ha tingut una davallada al Freeride World Tour entre tant a competidors i sobretot noies, sou poquetes. A què et penses que és degut a això? Jo no ho he preguntat això ni... A veure, sé que som sis noies, sis, i som les millors i costa molt, molt, molt entrar al Tour perquè has de quedar la primera d'Europa. Per tant, això ho sé molt bé, no? Que costa d'entrar perquè només una es classifica. Per tant, jo no sé exactament si és per algun motiu en concret o no, però això també passa tant amb la meva categoria com amb la dels esquís, que també només es poden classificar els 3 primers de no sé quants, no? I els que ha quedat quart també és molt bo i ha fet molts bons resultats. Clar, però suposo que anem aquí, que amb els esquís el que estàs dient, n'hi ha molts i entren 3 i amb les noies n'hi ha menys i entra una. No trobes que en els últims anys hi ha hagut una davallada de noies amb el tema del Freeride World Tour o inclús de nois? Que n'hi ha menys. Abans més o menys baixaven el mateix d'esquís que de snowboard, no? I ara hi ha hagut una davallada bastant gran. La veritat que no sé a què... Vull dir, no sé què contestar, perquè no... Sí que igual abans hi havia més, però tampoc hi havia gaires més, Igual hi haurien 2 més. 2 més. Sí que sé que han anat tallant, no sé amb quin motiu, però això sí que m'he donat compte. Vale. Escolta, has tingut algun ensurt? Digue-li amb un Freeride World Tour o digue-li fora, allò que hagis dit, una llau, un salt que no veus una pedra com a vegades hem vist, o com li ha passat a l'Aimar aquest any, que a l'hora de saltar i es troba a l'arbre. Has tingut algun ensurt d'aquests ja que et fa canviar una mica el cocó? He tingut 2 sustos, però han sigut purgues, és a dir, no ha sigut una avalanxa gran, només ha sigut una situació en la qual me sentia que estava baixant i no podia controlar perquè és que estava baixant amb mi la neu i havia d'esperar que acabés perquè és que era posar-se més nerviosa, però una va ser en la competició d'Àustria, que no es veu molt en el vídeo, però en la part superior de la baixada tenia molta pendent i hi havia molta neu i vaig voler frenar, en el qual, doncs, al ser tan pendent i hi haver tanta neu, la neu se't puja, que és una cosa que he après, ja que no estic acostumada a tanta inclinació amb neu pols, perquè aquí als Pirineus tenim el que tenim i ens hem d'adaptar. I després d'allò doncs, va començar a purgar i d'allà ja em vaig veure que estava lliscant amb la neu i va ser bastant... Però no he tingut un susto allò molt gran, com l'Aimar, no? El vídeo que va penjar fa uns anys. Sí, la de l'anunci de Ford, que no sé si va ser provocat o no, però... No, se li va tallar i ja està. Escolta, i ara que has viscut això, vinga, em surto de l'entrevista de totes les preguntes que ens havien fet. Ara que has viscut això, perquè moltes vegades, sobretot els pistes, quan anem a fer conscienciació, sentim allò de, no, però la entres ràpid i si notes alguna cosa fas una curva i surts i ja està. I després veiem coses com lo de l'Aimar o com el que t'ha passat a tu. Explica-ho tu, que no és tan fàcil, que no fas un gir i ja està, i ja surts, que no en velocitat ho guanyes a una llau. Tu ho has sentit amb tu mateixa. Una vegada estàs, ja estàs. Sí, una vegada que estàs, com no tinguis la motxilla d'herba, que la sort t'acompanyi. I el Barry Box o el detector de llaus, evidentment, però ja et dic, la sensació d'estar notant que no pots controlar tu els girs i que estàs caient no és molt agradable. No és molt agradable. I no vas fer, no? La centrifugadora dintre, encara? No. Pues la vegada que et passi, si vols, parlem i ja et diré jo si és desagradable. T'ha passat a tu? Sí, un parell de vegades, però per sort aquí estic, però vull dir, és molt desagradable, es fa superllarg, és pitjor que un prelavado i otro lavado, tu, és superllarg i,
Però A veure, bueno, m'ha passat això fotent-me alguna hòstia que vas donant voltes i no pares, però no amb una llau, llavors... és no sé. diferent, és diferent. Sí, És sí. diferent. Escolta, hi ha molts rifirrafes entre riders o consideres que sou tots una gran família? Jo crec que un cop estàs al Tour, jo crec que canvia una miqueta tot, ja que eh, quan arribes en aquest punt de nivell professional, tothom ens intentem ajudar perquè som poquets que som els que hem arribat, no? I al final jo no veig tanta competitivitat, sí que tothom vol guanyar, però no hi ha tanta competitivitat com en els qualifiers. Perquè en els qualifiers, vulguis o no, has de guanyar cada primera i classificar-te. I m'és igual el resultat que tu facis, no? Per tant, també tots els allotjaments i tot es fa per separar, tothom va a la seva, no? a la seva bola, i aquí en el Tour doncs, tot està organitzat conjuntament, el Tour ho organitza tot i és molt diferent. O sigui... Vale. Tinc aquí algú que ens ha xivat que pels cognoms que llegeixo ha de ser algú bastant proper a tu, que no sé si és per lo de l'ensurt, que ens posa i lo de Cortina d'Ampezzo en el Freeride World Tour fa 4 anys? Què va passar? Sí. Què va passar, Núria? Pues, vale, era el primer any que competien els qualifiers. Sí. I és a Cortina d'Ampezzo està a Itàlia, i me'n recordo que jo crec que ha sigut l'única noia que en una competició, bueno, noia no, o noi, és igual, snowboarder que se li ha tret la taula i té un non-score, que és quan surt dels esquís, doncs a més em va sortir la taula perquè va ser quan estava saltant, vaig recepcionar en unes roques i de l'impacte portava unes fixacions automàtiques que se'n van treure i menys mal que se'n van treure les dues fixacions, perquè si se m'arriba a treure només una, igual me rebento el turmell, però em vaig veure que estava rodolant i al costat estava veient la taula baixant i va ser com, ¿estoy soñando o esto qué es? ¿Sabes? I vaig tenir un non-score que jo crec que ningú ha tingut un non-score amb snowboard perquè és... Bueno, Núria, ja has fet història en el Freeride World Tour, a la teva manera, però ja has fet història. Sí. Ostres, i llavors què? Però va parar la taula o vas haver de fer la teva baixadeta caminant? No, va haver un moment que es va clavar. Jo aquella competició em vaig fer mal perquè em vaig caure en una roca i em va sortir un morat a la cama. No em vaig fer res més perquè portava proteccions i vull dir, tot bé. Van venir a buscar i al final només va ser un moratón de nada. Però bueno, el susto me'l vaig emportar. Sí. Déu-n'hi-do. Escolta, una altra part dura de tot això de la competició. El anar a picar a les portes. Com ha sigut buscar sponsors per poder aconseguir estar a l'alta competició? Bueno, al principi, el meu primer any que vaig competir en els júniors, jo vaig competir sense cap patrocinador. El patrocinador eran mis padres y que no dejan de serlo, o sea, lo siguen siendo. I bueno, el primer any... T'he de dir que aquest que ens ha xivat, jo diria que és el teu pare, eh? El que ha xivat lo de Cortina d'Ampezzo, diria que pel cognom que veig aquí és el teu pare. Sí, ho és. I ho sap perfectament perquè estava allà, o sea... Bueno, i com ha sigut això, va? Perquè, clar, pots pensar que un any els teus pares facin un esforç i vinga, va, perquè ho vull provar, però en aquest any has d'aprofitar, fer uns bons resultats i anar a picar a les portes. Exacte. El primer any doncs, era tot nou i no hi havia competicions com avui en dia que hi ha aquí a Espanya, hi ha un munt de competicions de júniors, tal. Jo me vaig haver d'anar a Chamonix, França, a Àustria i a Suïssa. Vull dir, abans no hi havia competicions. Jo ara, quan veig tots els crios que poden competir aquí, és com... Quina sort que tenen. Jo havia d'anar molt lluny, no? I vaig tenir un bon resultat, vaig quedar segona i, bueno, va començar, no? L'any següent vam picar portes i ens van obrir i vaig començar a tenir petites coses, materials, vulguis o no, ja només tot el material que suposa poder fer snowboard és molt car. I amb 14-15 anys doncs, començar a tenir això motiva, no? Llavors, després, cada any els resultats van anar millorant, tot va anar millorant
i cada cop ha anat millorant més. I bueno, això del tema del material, he vist aquí una pregunta que preguntava quines proteccions porteu i Sí. és molt... necessitem casco obligatori, o sigui, en una competició casco, espaldera i és opcional la colera. Però bueno, jo he de dir que la portava molt abans, la colera, i m'ha salvat com la cortina d'en Pezzo, m'ha salvat de no haver-me trencat igual el fèmur, però ara no la porto. No sé, ho he deixat de fer, però sí que sempre porto l'espaldera i el casco, que trobo que és el més necessari, vaja. Molt bé. Escolta, quins requisits et demanen per competir? Doncs per competir en el Tour és diferent perquè ens demanen... Igual les cares, les zones d'accés són més perilloses, per tant sempre hem de portar arnès i és obligatori el casco, com he dit, el detector de llaus, les proteccions, la pala i la sonda, que la portem a la motxilla, perquè també hem de portar una motxilla, evidentment. Evidentment. Vull dir, per molt que no ho vagis a rescatar algú, és com algú que ja ho has de portar sempre, no? Quan estem... Llavors, ja quan t'has acostumat, és igual que la portis o no. Vull dir, la tens allà i ja està. Però aquestes serien les coses que necessites obligatòriament. A tu, si ara et fan anar un dia a dia a fer snowboard, no et sents rara si no portes la motxilla? No et falta algo? Depèn del que vagi a fer. Si vaig a fer només en plan a l'estació i vaig a l'snowpark, per exemple, o vaig a fer pistes o alguna cosa, doncs no portar-la, vull dir, és millor, és més còmode. Però sí que si vaig a fer muntanya o alguna cosa, si no la portés seria molt estrany, molt estrany. A part, doncs jo què sé, per posar-te a menjar, aigua, tot, sempre necessites algo i per aguantar la taula, no?, per pujar. Per tant... Mira, espera, que anàvem a la següent pregunta. Què porta la Núria a la seva motxilla quan va a la muntanya? I així ho fem perquè així tothom va fent consciència de que tothom portem... Què necessitem portar, Núria? Sí. Bueno, en una competició o en un... Quan vas a la muntanya? No, fora de la competició, perquè suposo que a la competició no portes l'aigua, no portes la teva barreta... Què portes quan surts? Quan surto, aigua. A la muntanya, exacte, aigua. Aigua, importantíssim. Igual alguns fruits secs, sempre m'emporto. I depèn de la sortida el que tardi, no? Però el que sí que sempre s'ha de portar és el detector de llaus, la pala i la sonda, evidentment, i evidentment també la motxilla per posar-ho i anar amb algú, sempre acompanyat. Sí que això d'anar acompanyat o no és un dilema que és molt extens i ens podríem aquí estar molt de rato, però evidentment la pala i la sonda és per rescatar algú. Si tu vas sol, la pala i la sonda no et servirà de res i ningú et podrà tampoc rescatar amb el detector de llau que tinguis. Per tant, sempre és millor anar amb algú, no? I això seria més o menys el que porto. Doncs va, ara que parlem una mica de seguretat. Núria, tu tens algun curs de muntanya en quant a seguretat i de més? A veure, pels anys que tinc, jo crec que ja tinc molts títols. Però no tinc el que tu m'ha demanat. No. Tinc el TD2 de snowboard, que estic a punt d'acabar-lo, que és el de professora, instructora, i estic amb la carrera. I jo crec que ja més endavant faré algun tipus de curs d'aquests tipus perquè és bastant interessant, però bueno, de moment estic bastant ja... Bueno, està molt bé que més endavant vulguis fer cursos, però suposo que anant com ens has explicat que el teu entrenador és un guia de muntanya, suposo que molts cops també aquest tema surt. Ja no cal que sigui a la muntanya, sinó algun dia que xerreu, ostres, doncs Núria, en aquest cas, això, l'altre, o simplement veient-lo a ell com actua a la muntanya, suposo que també t'ha de servir molt a tu, no? Sí, no, evidentment. Jo, per molt que no tingui el curs de neurologia, sé moltíssimes coses que m'ha ensenyat el Narcís i vull dir, és com si estés fent el curs de neurologia al final, però sense tenir-lo, no? Per tant, tot el que hauria de saber ho sé. Molt bé. I escolta, ja que tu ho saps perquè ho has après per compte propi,
no creus que el Freeride World Tour hauria de ser indispensable com a requisit tenir algun tipus de curs de seguretat o tenir nocions o que ells donguessin algun curs abans d'arrencar la competició? Sí, de fet aquest any en fan de cursos, però han fet com un curso de seguretat, que és pues, el saber rescatar o trobar el detector de llaus que està amagat, per exemple, o estratègies per trobar-ho més fàcil. Això sí que aquest any, no sé si ja els anys passats ho feien en el Freeride World Tour, però sí que ho hem estat fent això i és important. I crec que hauríem de fer més. Molt bé. Jo també. Escolta, ens pregunta el Víctor, fins a quina edat creus que el cos aguanta la pressió de competir a nivell professional? El cos aguanta la pressió de competir... No acabo d'entendre molt la pregunta, vol dir... Suposo que la gent que està al Freeride World Tour, normalment, aviam, una persona, bueno, a part d'un Valentino Rossi que està jubilat als 40 anys i ni així jubila, però un motorista als 38, una persona que juga al bàsquet als 35, els high level estan al high level del Freeride World Tour, normalment a quina edat diuen prou? Clar, vulguis o no, és un esport que la modalitat exigeix molta explosivitat i utilitzes molt el metabolisme anaeròbic, en el qual no és el mateix com, per exemple, les competicions que realitza el Kilian Jornet, que ell està en una edat en la qual ara és la idònia i no sé si té 30 i pico. Bueno, doncs ara que és la idònia, ara s'ha jubilat. Bueno, broma a part. Més o menys, no? Bueno, jo crec que ell ja ho ha fet tot i està... Però, vull dir, als 30 i pico, per exemple, en metabolisme aeròbic, si l'has estat treballant tots aquests anys, doncs jo crec que als 20 i molts, 30 és el moment idoni. I amb el tema del freeride, jo crec que també és una modalitat explosiva en la qual jo crec que sobretot el treball físic és molt important. I en el Tour jo conec gent que té... Hi havia un que tenia 40, o sigui, està superfort com un croissant i segueix fent les competicions. Jo no sé si als 40 continuaré estant competint, però jo crec que ara la meva edat fins als 30 és com l'edat més... Daurada. Sí, jo crec que... Molt bé. Escolta, Núria, ets freerider d'anar a l'estació i aproximacions i anar fent? O ets freerider de muntanya? No sé si tens split o no, o motxilla a l'esquena i sortir, mirar una ruta, caminar i fer-te un pic? Yo creo que soy de las dos. Soy de cuando acabo el paquetón, primero lo peto todo en lo que más me llego, haciendo las diagonales, y después, cuando ya lo he petado todo, pues me voy a hacer la caminata, porque allí no arribarà ningú. Per tant, és com que, clar, si cau un paquetón i te fots a caminar, és a dir... Estàs perdent temps. Exacte, ja aneu a tot arreu, no? I dius, anem a disfrutar primer i després anem a buscar les línies que no anirà ningú, no? Però m'agrada les dues coses. M'agrada fer... Ja et dic, també m'agrada el freestyle, per tant, vull dir, sempre faig de tot. M'agrada tot. Molt bé. La varietat està al gust, no, diuen? Sí. Molt bé. Escolta, et pregunten què és millor, si ser goofy o regular, o és indiferent? Sí, això és una pregunta goofy o regular. Perquè, a veure, jo no he escollit ser goofy. Jo sóc goofy, però tampoc he escollit ser goofy. Vull dir, el goofy m'ha escollit a mi, no? Llavors, depèn. Vull dir, jo crec que si, per exemple, en el món del freeride, si hem de realitzar una competició en la qual la cara per buscar la línia serà cap a l'esquerra o cap a la dreta, si tu ets goofy i has d'anar de puntes, això t'afavorirà. Però si vas de backside no arribaràs on podries arribar de goofy, perquè només tenim un canto i el de puntes normalment acostuma a ser el que té més pressió, en el qual doncs pots arribar més cap dalt, no? Diguéssim. Clar, llavors... depèn del terreny. Sí, jo crec que al final goofy o regular és depèn del igual. Que toqui. Sí. Escolta, ens pregunten algun consell per novatos del freeride?
Algú que Doncs digui, ja m'he cansat d'estar a la pista. Ara vull començar a sortir a fora pista. Vinga, algun consell. anar amb algú acompanyat, sempre. I quan vulguis anar a fer freeride, jo crec que ara sí que avui en dia està més de moda, no, el freeride, però has de saber el que és important saber. I el que sí que una cosa que he vist i ha passat és gent que té el material, no? Té el detector de llaus, té la pala, té la sonda, però no sap utilitzar-ho. Per tant, portar-ho i no saber utilitzar tampoc té sentit. O tenir el detector de llaus i no el tindre encès. Jo, el detector de llaus, quan tu comences, ja ni que sigui ja a caminar, ja el tens que tenir encès, perquè molta gent també fa d'encendre'l quan arriba a dalt. I pot ser que te pilli una sorpresa en el camí i això és una de les coses que molta gent al principi, i també ho he anat aprenent al llarg del temps, vull dir, no... Núria, vols que et digui un secret? Què? És que jo sóc molt friqui, eh? A mi, com se m'oblida, jo me'l poso i l'encenc quan surto de casa i l'apago i me'l trec quan arribo a casa. Així no se m'oblida, perquè quan arribes entre les presses, entre el no sé què... Aviam, jo per lo que et deia abans de que a mi m'havien enganxat i tal, jo treballo de píster, ¿vale? I treballo al Calís. I treballo al Calís. I a part soc artificier. Llavors arriben les presses, les botes, no sé què, agafes esquís, tal qual, que ve la màquina, que estàs de nit, que poses el frontal, que tal... I a vegades era allò que algú te diu, hòstia, que no l'he enxufat. Jo me'l porto a casa, quan em vesteixo, pip, el poso en marxa i ja m'oblido. I quan plego ja me'l trauré i ja la pagaré. Això són rutines que hem de tenir i... Escolta, gasta molt poques piles, eh? Tampoc siguem tan catalans. No, jo el que faig és això, quan estic tota vestida, estic al cotxe i he arribat al lloc, me preparo tot i ja m'ho enxufo també. O sigui, que quasi lo mismo. Quasi anem a la part, molt bé. I dura molt la bateria. El que sí que també és sempre portar-la a la muntanya carregada a tope, perquè igual tens 30 i igual el necessites al 100%, no? El DBA ja diuen que quan baixa de 40, si gasta poques piles, quan baixa de 40, canvi de piles. O sigui, jo el porto tots els dies i, aviam, no tots els dies el poso en marxa, però jo l'utilitzo mogollon i en una temporada com a molt canvio una vegada les piles. Una. I normalment és perquè me l'he deixat per la nit encès, també t'ho dic. Sí. Així que no siguem tan així, no siguem tan ratos. Sí, no serà la vegada que a mi també m'ha passat de deixar-me l'encès un dia i encara funciona, però bé. I encara funciona, però no vindrà d'aquí. Escolta, el Miguel ens pregunta que si bueno, suposo que aquesta pregunta deu anar que quan tu pagues per competir al freeride o quan ja estàs a dintre del freeride... Bueno, la pregunta, l'organització del Freeride World Tour es fa càrrec dels viatges i l'estança dels competidors? Bueno, aquí dintre ja sí que ens recolzen i el tema de l'allotjament és el que dic, ells ho organitzen. El Freeride World Tour és el nivell professional després de Qualifier i ells organitzen tot l'evento. Els riders és com són els seus, no? I tenim un allotjament, ens posen allà, està cobert i bueno, també tenim els premis, els pòdiums, etc i un recolzament. Sí, però vull dir, també gràcies als meus patrocinadors, evidentment. Vinga, va, aprofita. Digues patrocinadors, fes una mica que si et veuen aquí estiguin contents. Doncs... Va, aprofita, dona. Em patrocina Head Snowboards, que Head, bueno, suposo que ho deu conèixer bastanta gent, és bastant conegut, i és el que em porta tot el tema del material rígid i les proteccions, el casco, les ulleres. Després Wear Color amb la roba, després les botes també són de Head i Mammoth també em patrocina amb el tema de seguretat, que Mammoth és una marca que en tema de muntanya ho recomano moltíssim. Sí. No és una marca nova, no? No. I bueno, estic a Cerler, entrenant quan no estic competint. Molt bé. Cerler també t'esponsoritza d'alguna manera? Tens forfet a Cerler perquè entrenis allà o alguna cosa? Sí? Sí. Molt bé. Pues escolta, Núria, no sé a tu, jo et pregunto com a tota la gent que m'ha entrevistat, però ja ha passat una hora. Ah, sí, ja ha passat una hora.
Vaja. Passa ràpid, eh? Sí, sí. Que hem de tancar ja o què? Sí, perquè si no l'Instagram diu que som molt pesats i al cap d'una hora ens tallen l'emissió. Ah, sí? Però hi ha més preguntes, no? Ja no responem les preguntes. Quines més quedaven? Per aquí, em veus alguna més? Jo em sembla que t'he anat a fer totes les preguntes i tot Què és més important? Bueno, no sé, què és més important per tu? Estar molt bé físicament o tenir molt bona tècnica? Ah, doncs vinga, va, respon aquesta, corre. Doncs... 50-50. 50-50, ja s'està bé tant físicament com mentalment i de tècnica, evidentment, has de saber, vull dir... Sí, sí. Molt bé. Jo estaria. Doncs vinga, mira, Núria, et queden 2 minuts. Jo aquests 2 minuts sempre els deixo al convidat perquè es despedeixi de tota aquesta gent que s'ha connectat, que han sigut un fotimer, però en tens a més de 40 aquí mirant-te durant una hora, escoltant el que ens diu la Núria, de que et despedeixis d'ells i sempre demano res, fer-los una mica de conscienciació, que vegin que la Núria, una rider que necessita entrenar, està aquí tancadeta. Fes una mica de conscienciació, va, i despedeix-te de tots. Doncs, bueno, primer de tot donar molts ànims a tots, perquè jo sé el que és estar tancada a casa, no? I estem tots aquí tancats, així que molts ànims a tots i al final hem de trobar les coses que més ens agradin per passar el temps i al final aquest temps també el podem aprofitar per igual fer coses que no teníem temps per fer, que igual ara tenim l'excusa, ara no hi ha excusa, ara hi ha temps. I bueno, jo doncs sí que m'agradaria estar també a fora, no? A la muntanya, que estic aquí al costat, però també estic amb el projecte final de carrera que bueno, tinc aquí tot el fotimer de feina i tot, o sigui que estic amb el projecte final i em va bé ara tenir temps per fer això. Però bueno, una miqueta és això, molts ànims a tothom i espero que us hagi agradat molt aquesta xerrada i... Doncs molt bé, Núria, ja et dic, jo com a mister d'Alcalís i que només et vaig veure aquesta temporada així de passada, un plaer haver-te conegut i molt content, la veritat m'ha agradat molt xerrar amb tu. Igualment, sí. I crec que ets una bona imatge per la gent jove que vol pujar. Vale? Doncs bueno, vale. Núria, ens despedim. Bueno, aviam, que tallo. 3, 2, 1, drop-in! Adéu! Doncs apa, ja hem tingut l'entrevista amb la Núria. Pues res, continuem cada dia i us he de dir que estic supercontent perquè gràcies a vosaltres això està agafant una tònica super interessant. Des de Montpackers estem treballant a tope i és més, ja sabem que s'està en contacte amb el govern d'Andorra per demanar permisos perquè no es pot entrevistar tothom així de la mà de Déu, per dir-ho d'alguna manera. Estem mirant de tenir bombers del GRIM. Tindrem properament el Marc Pons, el creador o un dels caps pensants del CENMA i creador de la Casa de la Muntanya.